Però per això surti tan ràpid, no, la panxa. Diuen que quan ja portes uns quants... Déu meu. Quin trauma. Tu ja estàs. Que tinc mirant, eh? Ja, ja. Deu pensar. Merda, ha tornat. Jo tinc aquí un bol. Ha tornat. Vale, mira. Se li està omplint la pota de sang, li de què li deu caure de... No, perquè em cau a mi. D'on l'has punxat? No, sí, em cau a mi el... No surts, eh, la cara. Ai. A veure. Sí, no sé. No sé quant que està la... Hòstia, estàs agafant les més esquerpes, eh? I aquesta l'hem fet? No, no, quina és la que he fet? Ah, vale, aquella. Sort que les pintes. Sí, és que ara la veia igual i m'he espantat. Ai, que s'ofega! Truquen. No sé d'on ve, però... Ai, la màquina! No, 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 no. Ah, vale. Juan, escucha, todavía estoy en karma. Cuando salga te aviso, ¿vale? Vale, vale, cuando salga te aviso. Venga, adiós. Hosti, que són pesats. T'ho fico aquí. Vale. O t'aguanto? Sí, no, no, ja pots deixar-ho aquí. És que tela, eh? S'ho mengen hasta el plàstic, eh? Ja, ja, s'ho mengen tot. A veure, noia, això sí que no t'agrada. Ui, ui, ui. Vale, a veure. Aquesta d'aquí. Ai, pobra. Ai, Déu meu. Hòstia, és que pateixen, eh, pobra. Bueno. Hòstia. Una miqueta, pobretes, és el moment. Ho volem que no se'ls infecti. Això sí que m'emprenya, eh? Ja. Aquí m'he ficat l'altre, bueno.
I ara no tinc efectiu per comprar-te un pot d'aquests blaus per les ferides. Ah, amb targeta no, no et puc pagar, oi? Em fas un Bizum, també, si vols. Ah, doncs sí, Bizum sí. Doncs te n'agafaré un perquè crec que no me'n queda gaire. Vale. La blanca de cuernos. Has fet la que no té cuernos, eh? Sí. Aquesta ja l'has fet? Sí. Diria que sí. No l'he marcada. Pot ser que no l'hagis marcat. Ah, això ja no ho sé. Blanca, què li passa? Que s'ha enganxat? Passa que no l'he marcat. Però l'has fet o no? Sí, sí, sí. Ah, és que em semblava. És la primera que he fet. No la fa un marcador. Vinga, fora. Apa, tu. Ja estàs. Pobre. 57. Queda la negra. Falta. La negra, no? Sí. Loli, toma, Loli. Toma. Ven, Loli. Pobreta. Mira. Vamos. Ai, que es menja el cabell. A l'Isidro. Es diu Isidro, aquest. Hòstia. A les ovelles i... I ara què? I ja està. Els i Vivi agafen diarrea. No, amb la cabra. Amb la cabra i bé, no? Sí, i tant, goitol. Bé crescut. Sí, però mi va. I ara això sí que no t'agradarà gaire. Bueno, jo crec que criden més les cabres, no? Que sí, les ovelles. Sí, però bueno. Que no, agradar-li no crec que li agradi, però... D'escandalosos? Vale, només aguanta una mica, així. Sí, d'escandalosos. D'escandalosos? Són les cabres. Res que veure, eh? Bueno, a veure, no és que siguin escandalosos, que potser les ovelles tampoc no diuen gaire cosa, eh? També t'ho haig de dir, eh? Però a vegades... Ai, Déu meu! Vinga, que parla. Vinga, tu, ja, papu. A vegades els estan allà, vull dir, ofegant-se i no diuen res, pobretes. Què dius? No sé. Aquell està allà. T'ha passat que no m'ha vingut. Vale, ara què va? Molt bé. Apa. Home, un cop tenen això ficat ja és un moment, perquè si és només anàlisis, sí. Clar, és un moment. La putada són les xapes. Hosti, aquestes blanques com els hi cau la sang, eh? Uf! Tela, eh? Vale, ja només queda la banyudeta. Ai, la por!
Tenen pinxos, eh? No, sí. Ai, tenen pinxos, això. Va, va, aquí. Ai, home. Ja ve, que t'he tocat els collons. Molt bé. Apa, doncs. Ai, faltarà el buc de fora. Ah. Molt maco, eh? Bé. Sí, no, m'agrada perquè no té banyes. Ja. Mari, no et posis tan rígid. Que no et tira res. Pobret. Ara. Què? Quina cara que em diu. Bueno. Ja està. Però si això no fa mal. Sí, doncs pues espera't ara. Sí. Veure que no et surti endavant. Sí, perquè no te banyes, però això t'escorre, eh? Sí. Ah! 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 Oi, oi, oi. Em Déu fa més por. Quan tenen banyes... Quan tenen banyes, poden clavar... S'ha escapat. Entra't a dintre, mira. Vigila que no caigui. Sí, sí. A veure on ets. Aquí, veig com s'espolsa. Encara estaràs de llet, ja el tens. Quina feinada, tu. No portes la màquina. Has pogut? Ai, Déu meu. Ai, Déu meu. Mira. Vamos. Vamos. Bueno, ya se va la veterinaria. Vamos a pasear un ratito. Que se les quite el estrés y el sufrimiento. Vaya tela. Rumba, ¿qué te han hecho? Hostia, ¿dónde se ha quedado la otra? ¡Blanca! ¡Vamos! ¡Blanca! ¡Blanca, vamos! Falta su madre y su hermana. ¡Vamos! ¡Vamos! Vaya tela. ¡Qué tía! Pues no vea las dos hermanas blancas. Cómo les chorreaba la sangre, Dios mío. Toda la pata y todo el pecho lleno de sangre. No me gusta nada esto, ¿eh? Hay que hacerlo porque, mira, porque la ley lo manda, pero... ¡Vamos! ¡Vamos!